Una cinquantena d'alumnes d'arreu del territori català i també d'àmbit internacional participen del 21è curs internacional de música Isaac Albéniz, que ha donat el seu tret de sortida aquest diumenge a Camprodon. Es tracta d'un esdeveniment consolidat al municipi que no ha aturat la seva activitat formativa. Nosaltres no vam parar a pandèmia, no? Vam fer, però menys alumnes, evidentment, amb totes les precaucions, saps? Amb desinfectants, amb mascaretes, tot. I l'any passat, sí, va créixer moltíssim. Al curs van venir 53 alumnes i aquest any una mica menys. Després de 20 anys d'activitat, el curs segueix creixent, aportant professionals de gran renom internacional per tal que els alumnes tinguin la millor formació acadèmicament parlant. La Conservatòria Superior, les escoles, doncs el curs està obert per tothom, però no per nens petits, perquè no tenim guarderia, no tenim nois colònies, saps? No, és per músics. El curs el seguirà el Festival de Música Isaac Albéniz, que enguany comptarà amb 5 concerts, des del 30 de juliol al 12 d'agost, amb diversos estils, des del piano i cello al cant coral.